La manera en què va actuar el 10 d'octubre del 2017 demostra que és un traïdor plenament conscient, perquè ell sabia que al final del seu discurs era la mala notícia de que no hi havia República Catalana. Oi que ho sabia? Algú dels que encara confien en Puigdemont pot considerar que quan ell comença el discurs no sap que al final és que no hi ha República Catalana? Que canvia en el procés del discurs? No, ho sabia perfectament. Un dirigent honest que sap que al final del discurs és mala notícia, no hi ha República Catalana, no comença fent creure que sí que hi ha República Catalana. No comença dient el poble català es mereix la República Catalana. No! I fa una paradinya de 8 segons. Això està calculat, científicament calculat. Això és un crim psicològic emocional contra el poble català. I teniu aquelles imatges, aquelles cares exultants. Que s'ensorren. Doncs aquesta ha estat l'actuació dels dirigents processistes any darrere any, dia darrere dia. Els que encara ara diuen hem de votar per tenir més força a Madrid, per defensar els interessos de